Per contestar aquesta pregunta tenim que tenir en compte un abans i un després. Jo, partint del després, em fixaria molt en un monument que tenim aquí a Barcelona, que és el de la Sagrada Família, perquè, per lo que diré, la família catalana tindrà un paper molt important en aquest context. Bé, el punt divisori de la història de Catalunya, que forma part d'aquesta contesta, és el Tractat d'Utrecht de 1713, que va posar fi a la Guerra de Successió a la monarquia universal hispànica que estava vacant per la mort de Carles II a l'any 1700. I també el punt, en aquest context, un punt de divisòria és l'ocupació militar de les tropes borbòniques després de l'assalt de Barcelona de tot el Principat de Catalunya durant forces dècades. La Corona d'Aragó, que comença en el segle XII, és una unió de regnes i terres d'Aragó i de Catalunya, al principi, basat en un matrimoni, el matrimoni del comte de Barcelona, Ramon Berenguer, amb la filla del rei d'Aragó, Peronella, a 1134, les esposalles, i el matrimoni uns anys després. Aquesta unió matrimonial va transformar-se en una unió personal quan el fill d'aquest matrimoni, Alfons el Cast, va començar a regnar a la segona meitat del segle XII. I encara aquesta unió personal es va transformar en una unió territorial quan, a finals del segle XIII, es va obligar al monarca Alfons el Liberal a jurar la unió indissoluble, teòricament, dels territoris que composaven aquests regnes i terres, que en aquell moment ja era, a banda d'Aragó i de Catalunya, els territoris matrius, el regne de València, el regne de Mallorca. I aquests serien els territoris de la Corona d'Aragó de sa mar. Després hi haurà una expansió cap a Sardenya, cap a Sicília, cap a Nàpols, que també s'incorporaran. Bé, en aquesta unió territorial hi haurà com una jurisdicció universal on el monarca tindrà unes competències i unes funcions amb determinades qüestions com la defensa, com les relacions exteriors, la justícia, però per la resta és compatible, hi ha una relació simbiòtica amb la jurisdicció general de cada un dels territoris, de Catalunya, d'Aragó, de València, de Mallorca, etc., que conserven el seu ordenament jurídic propi i el seu dret i les seves institucions, de manera que es complementen. La unió fa la força. Aquest és el sentit d'aquesta unió de la Corona d'Aragó. Una unió territorial. Ara bé, a finals del segle XV, amb el matrimoni dels reis catòlics, es produirà una unió, aquesta tipus personal, no territorial, entre la Corona d'Aragó i la Corona de Castella. Clar, la Corona de Castella en aquell moment serà la capçalera d'un imperi universal hispànic, però que, paradoxalment, no obligarà a la uniformització del poder polític i a la centralització, sinó que respectarà la diversitat existent i mantindrà la Corona d'Aragó amb la seva constitució política vàlidament vigent durant tot aquest període fins, com he dit, al 1713. A partir d'aquest moment, a partir de la Guerra de Successió, es va produir a Utrecht el repartiment dels territoris de l'imperi universal hispànic entre les potències europees. I la Corona d'Aragó i també Catalunya va quedar adjudicada en el Felip V, el monarca Borbó. I aleshores aquest sí que va decidir acabar amb la jurisdicció general catalana i incorporar i assimilar Catalunya a Castella. De manera que va suprimir, a través d'un decret de nova planta de l'any 1715 a 1716,
tot el dret públic i les institucions polítiques pròpies de Catalunya. També de la Corona d'Aragó, que s'havia quedat suprimida en 1707, quan es va suprimir el Consell d'Aragó, que era l'òrgan que representava la corona davant del rei. Bé, a partir d'aquest moment, amb el decret de nova planta, només queda subsistent a Catalunya el seu dret privat, el penal i el processal. Però això no és poca cosa, perquè precisament a través del dret privat veiem com estructures socials, com l'estructura familiar o la institució familiar serà cabdal per la recuperació econòmica, per la reconstrucció de la societat i per la perduració del dret català privat. A través de la masia catalana, les famílies van poder perpetuar a través del dret successori amb la figura de l'hereu i amb el règim dels capítols matrimonials, uns llinatges vinculats amb uns patrimonis que tenien que conservar i augmentar en cada generació. Això feia també, com a efecte col·lateral, que els fills exclosos, atès que hi havia una successió legítima molt curta, d'una quarta part dels béns, que a més es podia donar a aquests fills exclosos amb diners per part de l'hereu, va provocar que aquests fills tinguessin que buscar-se la vida fora, bé a l'església o bé, sobretot, en el comerç i en la indústria, i van ajudar, diríem, a mantenir una fluïdesa entre el territori i les capitals i les ciutats on aquesta comerç i indústria s'anava desenvolupant i que produïa un augment demogràfic, un augment de riquesa durant tot el segle XVIII que va permetre en el segle XIX entrar en molt bones condicions per apuntar-se a la revolució industrial.